Estem en Benjamín Martí. Ell és enginyer industrial i fa 8 anys que està en política municipal, 8 anys en el partit taronja, en Ciudadanos Benicarló. Com es porten 8 anys a l'Ajuntament de Benicarló en l'oposició? Perquè crec que aquest any, per a les properes eleccions de maig, tornes a presentar-te com a candidat. Efectivament, sí, me torno a presentar. Els 8 anys em passa volant. Francament, quan entres en política sacrifiques moltes coses, però també ne reps moltes. Vull dir, no tot és un balanç negatiu, que a vegades mos queixem, és que són moltes hores, molt de temps, molt de sacrifici. Vale, com tot en la vida, quasi tot el que val la pena és sacrifici, no? Però hi ha compensacions i la veritat que han passat 8 anys molt ràpid. A vegades, a mi m'ha passat molt, jo soc molt d'acció, quasi sempre que m'involucro en alguna cosa, sense voler estic liderant-ho, i estar de copiloto veient com condueixen mal durant 8 anys me trenca els nervis. Entonces la part més dura, no? Si me dius quina és la part més dura, pues el veure que el barco no va en la direcció correcta i no poder fer res. Això és la part més dura pel meu perfil, perquè cada ús com és. Durant aquest temps i especialment durant l'última legislatura, com li hagués agradat que es pilotaren, diguem, algunes de les àrees que per a Ciudadanos Benicarló són més importants? Per mi, sabeu que jo soc tal vegada de pensament simple. Al final crec que el que hi ha que intentar repartir no és la pobresa, sinó la riquesa. I entonces per repartir-la tens que crear-la. Per mi l'àrea més important de qualsevol municipi en futur és la creació d'empleo i apertura d'oportunitats al talento. O sigui, que la gent, tan jove com gran, que tinga ganes d'emprendre, ho tinga fàcil. No? Quan un ajuntament facilita això, pues el municipi crea riquesa i aquesta riquesa se reparteix. Quan no crea això, pot viure de subvencions i de crèdits durant un temps, però al final això s'esgote. Vull dir, al final tens que crear, no pots viure del cuento. No? Benicarló s'ha centrat molt durant aquests anys en la fiesta, el holgorio i a ver què hacemos, però seguim sense desenvolupar un pla general d'ordenació urbana que donaria feina a sector construcció, sector turisme i sector comerç, seguim sense desenvolupar un polígon industrial que donaria una mà d'obra qualificada de qualitat perquè la indústria és la que és més sostenible en el temps, pague més i pague millor, i seguim sense fer accions contundents ni en turisme ni en comerç. A mi la part que més me dol és això. Ficar una orquestra a la carpa de la Constitució i fer una festa està molt bé, i no està de més. Està bé que la gent estigui contenta, però no només això. Això és la part que més mal me sap durant aquests 8 anys, que hem dedicat molt pocs recursos a l'àrea de promoció econòmica. Roman ha intentat fer coses a pesar de xaro miralles, al final s'ha cansat i s'ha anat per a casa. Jo li he agraït sempre tot el que ha fet i en nosaltres ha comptat per fer aquestes coses. Ens reuníem, com dic jo, aquí un poc més avall, en la clandestinitat, i nosaltres li intentàvem donar consell, tirar algun capote i a vegades senzillament ens demanava opinió. És dels pocs de l'equip de govern que ha comptat amb nosaltres per alguna cosa. Vol dir que a banda d'aquestes trobades clandestines no han tingut massa contacte? No gens. No hi ha una interacció? No. Resulta curiós, però hi ha molta gent que pensa que l'enemic natural de Ciudadanos és Compromís o de Compromís és Ciudadanos, i no és cert. No és cert perquè en la legislatura anterior havia més diàleg i més col·laboració que ara en una majoria absoluta del PSOE. En Compromís no teníem cap problema, ni en Esquerra Republicana, inclús en Josep. Vull dir, tenia que dir-nos alguna cosa, mos ho dia, quan li teníem que dir alguna cosa li diem, mos tenia en compte, mos tractava amb tots els respectes, tot bé. En este segon mandat de 4 anys, la veritat és que el PSOE ha passat el rodillo, no ha fet ni cas a ningú, ni a nosaltres ni a ningú de l'oposició, ni inclús ni a Compromís, que moltíssimes vegades sentia l'obligació d'ajudar-los per haver sigut col·laborador d'ells en el mandat anterior, i heu vist en els plenos com no només no se l'ha escoltat a Marta, sinó que inclús se la va pulejar. I durant aquesta última legislatura, què assenyalaria com positiu? Perquè per lo que diu, a col·lació de lo que diu, sembla que sigui una visió prou negativa. És una visió tremendament negativa la meva, i això és així. Coses positives se n'han fet, evidentment que sí que se n'han fet. Si m'obligues a pensar molt, te diria que per mi la reina de les coses positives és que el conservatori
que la gent del poble no ho sap, però que ens costava en torno a algo més de $500.000 cada any de la butxaca a tots els benicarlandos per donar un servei públic i comarcal a tota la comarca, ens costava més de $500.000, que és molt $500.000 per un ajuntament com el nostre. Per ficar-vos en referència, un ajuntament com Calís té 3 milions d'euros de pressupost. $500.000 és molt. Pues el millor que s'ha fet és que aquest conservatori que ens costava de la butxaqueta algo més de $500.000 a tots els benicarlandos, ara se n'ha fet càrrec la Generalitat des d'enguany, de forma que aquest $500.000 Benicarló el disposarà per les seues inversions i pels seus gastos i pels seus desenvolupaments. Per mi, de llarg, això és la millor cosa, perquè després n'hi deuen haver més, però me costa pensar. La biblioteca, bueno, pues la biblioteca a mi no me pareix que estigui en el lloc adequat ni que tingui el tamany adequat. Si tu vas a estudiar hi ha 25 cadires. Chico, què vols que te diga? Un poble com Benicarló tindria que tenir una biblioteca per 100 persones, perquè jo espero que la gent vagi a més en cultura i no a menys. Entonces, el que no podem fer és un espai on cap la gent que teníem abans, però en vez de més apretats, més amples. Me pareix insuficient i el lloc no me pareix adequat, ho he dit sempre. A mi em pareixia que aquesta poma era ideal per serveis socials, per créixer un geriàtric que tenim en 60 i pico pacients, de 60 i pico persones ingressades. Això crec que ho va fer, no sé, temps de Garbí, el doctor Febrer, i seguim en el mateix. Benicarló té una piràmide invertida com tots els pobles, cada vegada hi ha més gent gran, i a la gent gran ens agradaria ser autosuficients i no ser un lastre pels nostres fills. Per tant, necessitem dotar d'infraestructures perquè la gent gran pugui viure dignament fins als seus últims dies. En 65 places no ho cobrim. La gent se n'està anant a Torreblanca, a Castelló, a València, a portar els seus pares. Van a veure els d'uves a peres perquè la feina mos té tots apretats i no poden fer-ho. Ixa zona era ideal per créixer i tindre 120 places o 150 places, no era per una biblioteca. La biblioteca la podem ficar en Bullgam. Jo crec que s'han equivocat totes, però la biblioteca, a pesar de tot, bueno, és una inversió que està ahí i que per desgràcia o per sort ahí quedarà per sempre. Però no se m'ocorreixen moltes més coses, no sé si te n'ocorreixen a tu, a mi no. Jo és que faig l'entrevista. Ja t'apreto molt. Passem a una altra àrea, hem parlat de promoció econòmica i hem parlat de benestar social així per damunt, per parlar de la residència. En quines àrees estan treballant per a elaborar, diguem, el programa de cara a maig? Bueno, encara no ens hem ficat a treballar la nostra gent en el programa. El que passa és que les àrees estan bastant definides, ja t'he dit. Per nosaltres el primer és generar riquesa. Com la repartirem serà algo que tindrem que pensar a mesura que anem generant-la. Antes de generar-la no pots fer el cuento de la lechera. Benicarló és un poble pobre. Mira si és pobre. L'altre dia vaig fer una tassació per un negoci i em vaig sorprendre perquè vaig dir, com és possible que és la tercera vegada que tasso aquesta finca i cada vegada val menys? Mira si val menys. Al 2009 Vinaròs tenia un valor mig de pis de 1.700 euros i Benicarló, perdona, de 1.600 euros i Benicarló de 1.700 euros al 2009. Aquest any 22 Benicarló té un valor de menys de 1.100 euros, Vinaròs de 1.400. La diferència entre un poble que creix i l'oferta i la demanda fa quan tu tens diners, els gastes. Quan no ne tens, no els gastes. L'oferta i la demanda el que equilibra és la pobresa i la riquesa. Benicarló és un poble molt més pobre del que era el 2009. Vinaròs, per exemple, en tot el que està mal és una miqueta més pobre del que era el 2009. I Benicarló és un poble pobre, cada vegada més pobre. I per nosaltres el cor té que ser centrar-nos en el comerç, en el turisme, en la indústria i en la construcció. Sectors que creen empleo i que creen riquesa. I intentar que la gent que estiga vivint aquí en nosaltres sigui gent que té faena i no gent que viu de subvencions o que ho intenta. Sinó gent que ve perquè Benicarló és un poble d'oportunitats. I a partir d'ahí, la forma de distribuir la riquesa és molt fàcil. A tots ens ocorreran 1000 maneres de fer-ho. I això és la part fàcil. La part difícil és crear el treball. De cara a les properes eleccions, tot encara no m'he entrat en campanya, però això és una primera presa de contacte per veure com respira cada partit que presenta candidatura. Com veu el paisatge amb el sorgiment de nous partits i de cares noves, que fins ara no figuraven al tauler? Com veu el partit Ciudadanos aquí a Benicarló? A veure, a nosaltres ens pareix divertit, vull dir, pensem que... Divertit? És molt divertit, vull dir, que vinguen més cares noves és divertit, és xulo. Que vinguen més partits nous és xulo, també. Jo crec que el partit més votat de les últimes eleccions, saps quin va ser? No va ser el PSOE. N'hi va haver un que el va votar moltíssima més gent, va ser l'abstenció. El PSOE va treure 5.000 i pico, però l'abstenció va treure 7.000 i pico. L'abstenció va ser el partit més votat. Entonces, qualsevol cosa que siga bona perquè aquest partit més votat deixi de tindre majoria absoluta, deixi d'haver 7.000 i pico benicarlandos, que és la pantufle el que li passa al seu poble,
I jo crec que això és boníssim. I què tenim que fer per això? Pues ser molt contundents, vull dir, quantes més cares, quanta més gent participa en política, quants més partits n'hi ha, quant més ideologies, quant més susceptibilitats, quant més de tot n'hi ha, jo crec que estarem tots més representats. A mi m'encantaria que en les pròximes eleccions aquests 7.000 i pico persones que van votar abstenció anaren a votar. I votaren a qui més els agrada o a qui menys els desagrada, però que votaren. Entonces jo crec que això li dona vivacitat a un municipi i és positiu que hi haga més gent. ¿Ciudadanos cuenta en un vot fidel a Benicarló? Ciudadanos no compta en un vot fidel, jo crec que en cap lloc. El vot de Ciudadanos és un lloc de gent intel·ligent, de gent formada, de gent sensata, de gent que té entre 35 i 58 anys, que normalment té estudis superiors i que normalment té una renta per càpita alta. En la medida que Benicarló se converteix en un poble pobre, això cada vegada existeix menys i se voten. Entonces, Benicarló no és com... Jo sempre dic, hi ha molta gent que va néixer del PSOE i han votat al PSOE sempre i votaran al PSOE sempre, aunque no presenten en llista, no? I el mateix passa en el PP. I aquests dos partits tenen ahí una base de gent, di-li com vulguis, que van néixer del PSOE o del PP. Nosaltres això no ho tenim. Nosaltres ens ho hem de guanyar. Hem de treballar, hem de ser bona gent, hem de ser un exemple, hem de tenir un bon programa, hem de currar, hem de sortir al carrer, hem de trencar molt els cuernos i ningú ens regalarà ni un vot. Però és que a més preferim que sigui així, ens ho tenim que guanyar. Regalar no és mai bo a la llarga. Benjamín, des de Ciudadanos, en quin partit faríeu coalició per a formar un equip de govern? Depèn molt de les circumstàncies, perquè al final jo sempre dic que els que estem, especialment en els municipis, venim a fer polítiques per a la gent, no venim a ser polítics, no? Entonces al final el més important és aquelles polítiques que pugues fer. La teua parella de ball té que ser algú que vulgui fer les polítiques que tu vols fer. A mi m'és igual que siga d'un partit o d'un altre, me dona igual. L'important és fiquem-nos d'acord en quines són les nostres prioritats, perquè si les nostres prioritats són afins, podem anar junts en este ball, però si no ho són, no. I en aquest moment, en qui sent més afinitat? Perquè l'altre dia, en un article que va escriure un diari, que me'l vaig mirar, diguem que anteposava la gestió. Correcte. Per damunt de la política. Correcte. I jo últimament he sentit un discurs molt paregut en aquest sentit. Per això dic que depèn molt, perquè els candidats estem proclamats, però encara no sabem si el PSOE en traurà 12 o 24 i si el PP en traurà 12 o 24. Depèn de tot això. El que sí que és important és que, i això ja ho tinc clar, aunque la gent majoritàriament no té clar, el més important d'un equip és el líder. Jo tinc clar que l'equip del PSOE no era roïn. Jo ni aquest equip haguera fet milagres, estic segur. Però el líder no ha sabut treure-li punta al seu equip, per lo que siga. Entonces, el més important és el líder. Al final la clave està en qui lidere i en pa què lidere. O sigui, tu què és el que pretens en aquests 4 anys? A veure, el món no ho sap, ho sabem només 4, però a nosaltres el PSOE ens va invitar a participar en el primer mandat, a participar en govern. Va ser una reunió vis a vis, i vaig decidir, jo i la meva gent vam decidir no participar perquè no prometia ser un viatge on poguérem ballar junts, compromís, Esquerra Republicana, PSOE i nosaltres. I vam dir, moltes gràcies, agraïts estem, però preferim mantindre-nos en l'oposició. Això la gent en general no ho sap, ho sabem només 4, i que estan tots en política, no? Per què? Perquè en aquest moment l'important eren les polítiques, i les polítiques, les prioritats d'Esquerra, Compromís i PSOE, des de luego, no eren la creació de riquesa. La nostra sí, no ens podíem ficar d'acord mai del món. Ara hi haurà eleccions, en funció dels resultats i en funció dels líders veurem què volem fer. Nosaltres el que està clar és que un partit de centre, com jo te deia, no és un partit que aspira a treure 12 regidors. Espanya és un partit bifacial, de gent cabrejar, quanta més crispació hi ha millor, on la gent és de bando, se pegue tiros, se tira garroig, això és la realitat. Un partit de centre quasi ahir pareix que molesta, no? Però no, nosaltres hem vingut a fer el que vam dir que veníem a fer polítiques per a la gent. I les polítiques per a la gent en Benicarló són generació de riquesa i creació d'empleo. Gestió, aprofitar el rendiment. O sigui, l'Ajuntament a vegades ens han fet creure que té mals funcionaris. L'Ajuntament de Benicarló té funcionaris com la copa d'un pi. Però tu imagina't, tu i jo m'on anem de viatge, però qui mana sóc jo, que sóc el polític, i decidixo a on anem de viatge. I tu eres el tècnic, tu eres el que me contratarà els vols, els barcos, els avions i els restaurants. Però si no te dic on vaig, o canvio de criteri cada setmana, tu què fas? Fer-te loca. Què estan fent els funcionaris de l'Ajuntament? Fent-se locos, perquè no entenen el que estan fent. No hi ha... És una orquestra en un director que va a descorda
i en una partitura que està trencada i que està desgavellada, perquè no hi ha pla de viatge, no hi ha pla de vol. Entonces, els tècnics de l'Ajuntament de Benicarló donen la impressió que no treballen, no és que no treballen, treballen el doble. El problema és que el que fan no val per res, perquè no hi ha una directriu, no la hi ha. Entonces, això es diu gestió. I per gestionar un ajuntament hi ha un altre factor important, per la gent nova, ho dic per la gent nova. Un ajuntament, una administració pública, no funciona com la meva família o com l'empresa privada, és completament distint en el funcionament. I sí que és important que aquesta gent nova entenga com funciona una administració pública, perquè el que no pots és que te fiques a conduir un autobús sense haver conduït mai un autobús, perquè te vaig pegar una torta que la flipes. El primer que han de fer és estar oberts a dependre, i el segon, una vegada ateses les normes del joc, que no són les de l'empresa, no són les que la gent coneix, és tot molt més pesat, no? Te poden fer creure que si guanyo jo obriré la clau a la piscina i estarà resuelto, i en l'endemà estaràs amanillat i a la presó, perquè la contratació pública no és la privada. Tu a la teva piscina fas el que vols, en lo públic no. Entonces, és important que la gent sàpiga com té que funcionar l'administració pública, gestione bé els recursos, que són 30 milions d'euros cada any, donen pa moltíssim si tens un bon pla de vol. Nosaltres prioritzarem l'àrea econòmica i la gestió de l'Ajuntament. En què tinga com a objectiu fer això. El que tinga com a objectiu seguir fent festes, seguir donant subvencions i seguir vivint del folklore, no ens trobaran altres de socios. Molt bé. Jo crec que hem fet un recorregut breu però intens dels temes que volíem tractar, i ara passarem a fer un joc, es podria dir, de conceptes. És paraula, concepte, i em diu el que li trasllada la paraula en si. Identitat. Bueno, identitat, n'hi ha qui ho assumeix a pàtria, i n'hi ha gent que la seva identitat o la seva pàtria és el seu poble, és la seva província, la seva regió, és el seu país, cada un té la d'ell. Jo, per mi, la meva identitat és soc espanyol, a més de Benicarló, a més de valencià. Molt bé. És una trilogia, això, eh? Sí, és una trilogia. Les trilogies tenen èxit, eh? Ja ho sé. Cuidao. En literatura, sí. Molt. Si estan ben fetes, no tenen. Molt. Feminisme. Bueno, feminisme és una assignatura pendent. Fixa tu, a mi aquí se m'ocorreix dones participant en política. Això tindria que ser el feminisme. Mos queixem, participant en gestió, se queixen de que la societat no és feminista, és masclista, i és cert, però busca tu dones que vulguin participar en la gestió política. És dificilíssim, hem d'aconseguir que se convencin de que és fonamental que elles estiguen ahí, perquè les dones li donen un caliu diferent a les coses. La forma d'afrontar els reptes dels homes i les dones és compatible, però no és igual. Ens fan falta més dones també en política, i costa molt trobar dones que es vulguin implicar en política. Entonces no val queixar-se de que el món és masclista, n'hi ha que implicar-se en política per canviar-ho. I és una oportunitat, totes les eleccions són una oportunitat perquè les dones s'impliquen. Feminisme, política. Es comença per ahí el canvi. Immigració. Immigració és un recurs necessari, que no té que desmadrar-se. Un poble en un 25% de persones censades, legals, immigrants, tindrà problemes a llarg plaç, perquè París fa 50 anys tenia un 12, i avui en dia pregunta als parisins què opinen de la immigració. Que la immigració és necessària perquè, per sort o per desgràcia, els països que més desenvolupats estem, hi ha feines que la gent del país no vol fer. I està molt bé tindre immigrants per dues coses. Els dones una oportunitat a ells que com a humans també la mereixen, i te resolen a tu una papeleta que si no, no sabries com resoldre-la. Però cuidao, no és el mateix un 9% d'immigració que té Espanya que un 20, quasi 25% que té Benicarló. Per un altre lloc, no perdem de vista que l'humà és un ser migrant. Tots som migrants i tots estem aquí perquè vam emigrar algun dia. Per tant, l'emigrant requereix de tots els respectes, però cuidao en el control de la migració. Han de tindre feina. Si tenen feina, que vinguin els que necessitéssim, però cuidao si no en tenen. N'hi ha que aconseguir feina també pels migrants. Ecologisme. L'ecologisme és un futur que tenim negre. No som conscients de la que ens pot caure. L'ecologisme té que estar en el nucli de totes les polítiques locals, nacionals, familiars que faiguem. Nosaltres ara aquí, quan t'he oferit un cafè, he fet un cafè que sense donar-nos compte
contamina, perquè té una càpsula de plàstic en una tapa d'alumini. Però se recicla, no? Molt mal reciclable, molt poc reciclable, perquè són dos materials que estan pegats. Si fos alumini se reciclaria, si fos plàstic se reciclaria, però no, van junts. Has vist que al costat hi ha una altra, d'estes italiana de tota la vida elèctrica? Jo utilitzo la de rosca. No t'hi fetiche, per què? Perquè per un cafè no val la pena fer-ne 10. Utilitzo la de rosca de sempre. Però ixa és la millor. Per què? Perquè l'altra contamina. L'altra mos ha valgut per fer tu un cafè, vale, me trau de l'apuro. Però nosaltres el feu tots els dies. nosaltres necessitem hasta 12 i 18 tots els dies. Entonces vam decidir no contaminar. I la tenim ahí per compromisos, però la fem en la de rosca, que no contamina. És dir, l'ecologia té que estar al nucli de tots els negocis, de totes les administracions i de totes les famílies. I en cada acció. En cada acció. Tots depenem d'ella i ella depèn de nosaltres. Ara anem en dos personatges, a veure què et semblen. Begoña Villacís. M'encanta que m'hagas esa pregunta. Begoña Villacís és un perfil d'aixòs que a mi no m'agrada mai massa, però que ara crec que està donant que parlar en un moment en el que no tindria que fer-ho. Jo crec que és una persona que si se'n volia en el PP, el que té que fer és anar-se'n. O sea, d'alguna forma jo vaig veure el vídeo un dia, señores de Ciudadanos, si os queréis ir al PP podéis. La autoridad competente me autoriza a tomar mis decisiones. ¡Wow! ¡Qué buena es Begoña, no? Jo me n'aniré on voldré quan vulga. I en aquest cas no m'ho hem volgut anar cap puesto, perquè pensem que d'alguna manera un partit centrat, un partit de centre fa més falta que mai. Si volem trencar aquesta guerra de guerrilles que a mi m'he avorrit i cansat de l'I tu Mas, tindrem que crear un nucli de gent que siga una gent centrada, una gent normal, una gent que treballa per la societat i no treballa pel color del seu partit. Entonces, no ens fa falta que ens autoritzi Begoña Villacís per anar quan vulguéssim o anar on vulguéssim. Entonces, me va fer gràcia perquè dic, bueno, si te'n vols anar, vés-te'n, però no mareges. I per últim, Charo Miralles. Nuestra lideresa. Pues mira, Charo, en contra de lo que alguna vegada s'ha donat a entendre o hi ha gent que ha comentat, jo crec que Charo Miralles és una persona formada, una persona capacitada per moltíssimes coses, però des de luego ha portat un lideratge nefasto, ha portat un estil de govern nefasto, un estil de govern que a Benicarló l'ha sentat fatal, que ha fet que el seu equip al final se convertisca en una espècie de monos sabios que fan el que poden baix la seva tonaeta i que en molts casos han vist com fan riure, no? Perquè jo que sé, lo de la piscina, pues tinc allà a Fernando Jovaní contínuament prometent que l'hauríem pronte i ara sabem que si no tardem un any i mig en obrir-les perquè ne tardarem 3. Entonces, el que no pots és obligar la teua gent a que trague rodes de molí, no? Jo crec que el lideratge d'ella ha sigut negatiu per Benicarló, molt negatiu, a pesar de que segur que no és el que ella volia i segur que no és el que ha intentat. Però serà un dels lideratges més negatius, crec jo. Prova d'això està en que molta gent del seu equip inclús se n'ha anat i està descontent. No te digui als que estem en l'oposició que realment ens ha donat un tracte ni bueno ni malo, nulo. Bé, Benjamín Martí, jo crec que hem complit més o menys l'expectativa del temps. Són entrevistes que no tenen cap pretensió documentalista ni esdevindre cap reportatge, és simplement una presa de contacte amb els candidats que es presentaran per a maig, per a ser futurs alcaldes i alcaldesses de la ciutat, i molt agraïts que ens hagis fet un hueco a l'agenda i que haguéssim pogut debatir durant uns moments en tu. Bueno, jo estic agraït i crec que la gent que està agraïda perquè tota oportunitat d'apropar la política local a la gent és fonamental. I al final la gent, per desgràcia, pensa que el que es decideix en la casa de tots, en la casa gran, per ell no és important i és vital. Un apartament val 1.700 euros al metre quadrat o 1.000. I de la política, de lo que decidim en aquesta casa de tots, a la casa de la vila, a l'Ajuntament, depèn això. Vinaròs està en 1.400, Benicarló està en 1.050, per ser exactes. Això han sigut decisions que s'han pres en aquest Ajuntament en els últims 10 anys. Vull dir, tots els benicarlandos o tots els que tenen patrimoni són molt més pobres gràcies a males decisions. I les males decisions les prenen els mals polítics.
apropar la política a la gent i que siga conscient d'aquestes coses és una tarea que feu molt bé la premsa i que heu d'esforçar-vos en fer-la més, perquè jo penso que a la gent li importa massa poc la política i així mos va. O sigui que gràcies jo a tu i gràcies a la societat d'Avatros per apropar tot això a molta gent que pareix que no li importa i hem de fer que li importa perquè les pròximes eleccions no les guanya l'abstenció. Molta sort, Benjamín, com desitgem a tots els candidats i candidates i esperarem a que sortís el programa i per a llegir-lo amb atenció i veure quines propostes feu per a la gent de Benicarló. Gràcies per tot. Vinga, fins prop.